dels països catalans, bona nit des dels estudis centrals de l'MTV a Chinatown, districte republicà. Bé, encara que us sembli, no serà pas una gala de cançons xineses perquè recordeu que ja la vam fer i ja va quedar una molt bona llista. El que farem avui, el tema de la gala d'avui, de la ronda d'avui, serà trobar la millor cançó d'un grup anglès, de Londres o de Gran Bretanya. Perdó, d'un grup anglès. No Gran Bretanya, sinó anglès. Doncs ja està, ja tenim tema. No oblideu pas de supervitamitzar-vos, de supermineralitzar-vos i de supersubscriure-us a aquest canal. Au, fins després. Que la força us acompanyi. Adéu, bon